Què tal? Cordials salutacions des d'aquesta Via Augusta, una Via Augusta primera d'aquest any 2024, perquè encara molts dies se'ns escapa el 3, hem de canviar pel 4. Despedíem l'any al Vendrell, al Cellers Augustus Forum, i avui canviem el món rural, el món de la vinya i el vi, pel món nàutic. Avui aquesta Via Augusta, aquestes entrevistes que veurem des d'aquest mes de gener i fins a mitjançant el mes de febrer, seran dedicades doncs, a temes importants de la vessant de la comarca del Garraf. I hem demanat amb la bona gent, amb la directiva del Club Nàutic Vilanova, que ens permetés venir aquí a les seves instal·lacions. Avui tranquil·les, amb un matí doncs, que ens està respectant, tant de temps que no venia aigua, que el temps aguantava i ara aquests dies comença a ploure. Però, en fi, benvinguda sigui la pluja. I tant. Ens acompanya d'entrada i agraint moltíssim la deferència que ha tingut la directiva del Club Nàutic Vilanova, aquest club emblemàtic de la Vilanova i també de tots els ports de la Mediterrània, per moltes coses que explicarem ara del Mediterrani, sobretot de Catalunya, el seu director esportiu, en Tete Sabater. Gràcies per acompanyar-nos, benvingut i, en fi, anem a parlar una mica sobre el món de la nàutica i del Club Nàutic. Moltes gràcies i benvinguts a casa nostra i casa vostra. Doncs moltes gràcies i, evidentment, doncs, com podem veure, estem a dintre i les imatges són ben clares, en un lloc emblemàtic de platja, de mar, i estem en ple hivern, tots ben tapadets. Això potser hauria sigut més dient fer-ho en ple estiu, però, escolta'm, es té que lluitar sempre i fer les coses quan toquen, i, evidentment, també té el seu encant al mar en temporada d'hivern. I tant que sí. Vull dir, tant és així que nosaltres aquest cap de setmana que ve ja comencem les activitats esportives. Sí, ja comencem. Vull dir que nosaltres el fred és algo que ja ho tenim interioritzat i no ens para. Vull dir, tenim realment aquestes alçades, ja tenim activitat que dura tot l'any. Ara parlem de les activitats que desenvolupeu a nivell esportiu, també parlem una mica del club, però cal dir que l'any que hem tancat, l'any passat, l'any 23, va ser un any frenètic d'activitats per vosaltres. Sobretot destacaríem aquesta Copa Amèrica tan important, no? Sí, la veritat és que ja portem uns anys amb una esbranzida important i jo crec que aquest 2024 bueno, doncs ha sigut una mica la cirereta, no?, de l'últim període i realment bueno, la celebració de la primera regata preliminar de la Copa Amèrica aquí a Vilanova la veritat va ser un punt d'inflexió per, bueno, per nosaltres i crec que per tota Vilanova. No? Vull dir, crec que és un esdeveniment molt important. Crec, o creiem, que va ser un esdeveniment que va sortir prou bé i que vam poder demostrar, no? Tant com els ens públics i privats de Vilanova, de que sabem fer les coses, de que les sabem fer bé i bueno, jo crec que això ha de ser un punt i seguit perquè Vilanova pugui seguir fent i generant més esdeveniments esportius i més activitats importants que la promocionin no només a nivell català, sinó quasi a nivell de tot el Mediterrani o fins i tot mundial. El que sí és cert, ja fent aquest balanç de l'any anterior, és tan important, que vosaltres sou una entitat que al llarg i ample de l'any feu moltíssimes activitats. El Club Nàutic Vilanova sempre ha passat per ser doncs, una entitat viva, tant del que fa aquí a Vilanova com també a tota la costa, no? Sí, jo crec que, home, som un club esportiu, som un club sense ànim de lucre, amb vessant esportiva, i crec que tots en el club tenim clar que al final no, la nostra existència, la nostra raó de ser, passa per generar activitat esportiva, no? Activitat nàutica, però sobretot esportiva. I crec que aquest objectiu ha sigut prioritari en els últims anys en el club i bueno, que realment cada any es veu més de que bueno, el club no para de fer coses, no? I que a poc doncs, intentem col·laborar amb el municipi, de generar més sinergies i bueno, a poc dins de les nostres possibilitats doncs, anar aconseguint que cada vegada es faci més activitat nàutica i esportiva a Vilanova. El que és cert és que també a nivell d'instal·lacions hi ha una creixent. Sí, bueno, clar, nosaltres des de la renovació hem tingut la sort de poder no, canviar tota la infraestructura del club, de fer l'edifici nou, això ens ha servit per tindre més rellevància, perquè se'ns vegi més, vull dir, tot ajuda, no? I al final, amb les instal·lacions que tenim avui actualment, doncs és més fàcil generar més activitat i potser assumir més volum, no? I bueno, al final, entre això i les ganes que tenim
tenim de seguir fent coses, doncs, bueno, tot suma i ajuda que cada any doncs, anem generant més moviment. I el nombre de socis, com està? Està estable, puja, baixa? Bueno, el port, la veritat és que el tenim ple, però tenim molt de transeunt que no és soci pròpiament dit. El nombre de socis sí que és veritat que s'ha estancat en els darrers anys, però bueno, a nivell de port, a nivell d'usuari, de gent que utilitza les nostres instal·lacions per fer activitat, doncs ja et dic, vull dir, estem quasi al 90 o als 95% d'ocupació, vull dir que és històric. No es pot demanar gaire més. No es pot demanar gaire més. Sempre ha sigut un port molt sol·licitat, Vilanova. Bueno, jo crec que és un port molt ben dissenyat, molt ben pensat. És un port gran. Els temporals, els mals dies, els dies de mal temps no t'afecten. És un port molt ben connectat amb la ciutat. Vull dir, qualsevol servei que necessitis pots apropar-te caminant, no? I això són coses que aquella gent que posseix un barco i vol estar en un lloc, doncs realment valora molt positivament, no? La llibertat que et dona Vilanova no te la donen molts altres ports de la costa catalana. Quina és la funció que desenvolupa el TT Sabater com a director esportiu del Club Nàutic? Doncs, bueno, el títol ho diu, no? Al final és intentar generar, gestionar tota l'activitat esportiva que es fa al club, sí. I, a veure, al llarg de l'any, comencem l'any i em dius que tenim ja coses en portes, no? Sí. Durant tot l'any feu activitats, quantes serien? Quin seria el còmput general a l'acabar l'any? Mira, vam tancar l'any, l'any passat hem fet números i el 57% de l'any hem tingut activitat. 207 dies a l'any durant el 2023 vam tenir activitat. Això vol dir que més de la meitat de dies alguna activitat tenim. Hi ha molts dies que se'ns complementen, no? Se'ns solapen dues o tres activitats, sobretot els caps de setmana. Però la veritat és que el volum d'activitat que en els darrers anys s'ha implementat en el club, difícilment la trobes en altres ports o en altres clubs de Catalunya. I això, sent coneixedor una mica del sector, ho puc dir amb la boca ben grossa. Tenim secció de submarinisme, tenim secció de pesca, tenim secció de creuer, tenim els nostres equips de competició de vela lleugera, tenim l'escola de vela, tenim una acadèmia nàutica, fem balls de saló, fem ioga, fem activitat per carnaval. Vull dir, no parem. I quan no tenim res, ens inventem alguna cosa que per poder fer i poder, no?, alguna activitat social. Vull dir que realment som un club molt viu, no? I això jo crec que també és el que fa que siguem un port que està ple, perquè al final la gent s'hi troba còmode, s'hi troba coses a fer. Si a qui li agrada pescar, pot pescar. A qui li agrada enfonsar-se dins del mar, es pot enfonsar. Hi ha moltes coses, oferim moltes coses, i al final jo crec que això és un dels atractius, no?, que ens fa interessants. Quin seria el pes específic que té el Club Nàutic Vilanova dintre de la ciutat de Vilanova? Bueno, com a mirant-ho potser des de la vessant empresarial, home, no deixa de ser una empresa important per Vilanova, entenc. Mirant-ho des del punt de vista social, jo crec que fins fa poc ha tingut un pes específic relativament baix. Però jo crec que a poc a poc, Vilanova cada vegada mira més cap al mar i jo crec que el club cada vegada mira més cap a Vilanova. I jo crec que cada vegada estem sent capaços de generar noves sinergies. Jo crec que això és com la gota malaia, eh? És allò d'anar sumant actuacions. No, és un procés llarg, no és un procés ràpid, però jo crec que amb una generació més el club serà molt important pel municipi de Vilanova. La gent jove també hi participa o trobeu a faltar que la gent jove assumi el Club Nàutic? Nosaltres realment apostem molt per la gent jove. Entenem el que et deia abans, no? Entenem que hem de guanyar-nos aquesta generació nova que puja. I en aquest sentit fem molta activitat amb nens. Una de les activitats més importants que estem desenvolupant en els darrers anys és la vela escolar. Vull dir, ara actualment el club està col·laborant amb 11 entitats, amb 11 escoles diferents del municipi de Vilanova. Jo crec que això és una de les coses que marcarà un abans i un després, no? En com des de Vilanova ens veuen i com des del club es pot
pot introduir-se a la ciutat. I esperem que aquesta activitat pugui seguir creixent i pugui anar desenvolupant-se encara més durant els propers anys. Una frase que m'he quedat, que parlaves de que Vilanova potser fins ara ha viscut una mica d'espatlles al mar. Això potser realment no quadraria massa, tenint en compte que Vilanova també té tradició marinera de fa molts anys, però esclar, una cosa potser és el mar amb el tema, diguem, de la pesca, el tema, però, i l'altre és esportiu, no? La tradició marinera, diguem-ne, que ve de la pesca, això és una cosa que es conserva en tots els municipis de costa, però el tema de la nàutica en els municipis de costa, no només a Vilanova, no és una cosa que succeeixi només a Vilanova, succeeix a tota la costa. Parles amb tots els directors esportius dels diferents clubs que et puguis trobar a Catalunya i tots es doleixen del mateix, no? És la típica cantinela de com pot ser que tothom vagi a esquiar, no? Des de qualsevol municipi coster de Catalunya tothom perdi el cul per anar a esquiar i després a Setmana Santa encara no hi hagi ningú mullant-se el cul al mar que el tens a 5 minuts. No? Però bueno, això jo crec que és una feina no només de Vilanova, és una feina que com a societat tenim i crec que a poc l'anirem canviant. Jo crec que els clubs són conscients d'aquesta realitat i crec que tots estem lluitant o remant cap a la mateixa direcció, no? D'intentar canviar aquesta mentalitat i de que la gent aprengui a utilitzar el mar, a estimar el mar i a viure el mar i aprofitar-se'n del mar, no? De que siguin coneixedors de totes aquelles activitats que poden fer durant tot l'any a dins del mar. Qui vulgui dirigir-se cap a vosaltres, qui vulgui tindre algun punt d'atenció, què ha de fer? Doncs o a través de la nostra web, cnvilanova.cat, o que vingui directament a les nostres oficines esportives i li explicarem, que ens plantegi quines són els seus desitjos i nosaltres intentarem trobar-li la solució més adequada i ja està, és fàcil. Doncs gràcies, Tete Sabater, director esportiu del Club Nàutic Vilanova, en nom de la Junta, de la part esportiva i de la Junta Directiva, evidentment, i per acollir-nos avui aquí al Club Nàutic, amb aquests dies tranquils d'hivern, però ja a l'espera que l'any doncs, sigui tan bo, si pot ser, o millor que l'any passat. Esperem que sí, creuem els dits, per això treballarem. Gràcies, doncs, avui des del Club Nàutic Vilanova, en aquesta entrevista d'entrada amb el seu director esportiu, en Tete Sabater. Gràcies des d'aquesta Via Augusta i, en fi, seguirem doncs, vivint de prop el que feu, de ben a prop, perquè realment val la pena el que feu des d'aquí al Club Nàutic. Moltes gràcies. Via Augusta, continuem. Seguim des d'aquesta Via Augusta, seguim des del Club Nàutic Vilanova, seguim fent entrevistes des de la vessant del món nàutic i antic amb en Tete Sabater i, evidentment, amb aquestes alçades de l'any, com vam fer l'any passat, en un lloc ben diferent. Avui som al Club Nàutic, per cert que el nostre convidat és home de mar, eh? També. El que respires amb vina mar, però també de Vilanova, no? És en Didac Santos, que l'any passat ja ens va acompanyar des del Museu del Ferrocarril, un lloc tan emblemàtic. Avui canviem de xip, canviem de lloc, i avui, doncs, mentre el temps ens acompanyi, doncs, seguim aquí a Arran de Mar amb aquestes instal·lacions fantàstiques del Club Nàutic Vilanova. El Didac Santos, ja el coneixen vostès, sobretot la gent de Vilanova i també del nostre entorn, és el president de la Federació d'Associacions del Carnaval de Vilanova i la Geltrú. I el Carnaval aquest any arriba més aviat que mai, Didac. Doncs sí, encara estem una miqueta amb els torrons i ja estem immersos totalment. Quin és el país voltant de la comparsa? Uf, ha sigut, o sigui, entre organitzar doncs, tots els caps d'any, Nadals i demés, de cop ens trobem que ja el tenim a sobre, però bueno, molt contents perquè sembla ser que ja ho tenim tot tancat i que tenim un carnaval que promet. Carnaval que promet i, evidentment, si agafem el carnaval de l'any anterior i potser d'anys anteriors, hi havia alguns temes pendents de resoldre. No perquè el carnaval és malament, però sí que hi havia unes coses que van quedar una mica a l'aire que van mereixer alguns comentaris, no? Evidentment, preguntarien sobre el carnaval, però potser els temes que més es van comentar va ser un tema molt preocupant, era el tema de la saturació, sobretot de la plaça de la Vila, les entrades de les comparses. Com està aquest tema? Bé, nosaltres hem intentat donar una solució a tots els membres de la federació, a tots els participants que ens trobem el dia de la comparsa i finalment hem optat doncs, per fer una proposta que totes les entitats i totes les banderes que porten aquestes entitats doncs, entraran per sorteig a la plaça de la Vila. Tant és així doncs, que el passat dia 12, el divendres passat, doncs, van fer el sorteig doncs, de les banderes, van posar, tothom té la mateixa oportunitat d'entrar a la... Sorteig pur, eh? O sigui que... Sí, totalment, totalment
democràtic. I bé, hi va anar força bé, vam fer els 7 grups, que són les 7 banderes d'adults que tindrem a la plaça de la Vila, i bueno, i ara a veure una miqueta com funcionarà. Tant és així, doncs, que tots els comparsers portaran una acreditació, portaran una pulsera d'un color, que depèn de cada guerra té un color diferent, i això ens donarà, doncs, els accessos i l'aforament necessari per cadascuna de les guerres. A part, doncs, aquest any també han tret les guerres infantils dels petits, doncs, de participants a la comparsa, de 3 fins a 13 anys, doncs, que els tindrem a la plaça de les Neus, com l'any passat vam inaugurar a l'espai Barquetes, que ens va funcionar també molt bé, que és un espai també agradable, on els més petits de la ciutat, doncs, també poden gaudir d'aquestes primeres comparses, no? Bé, doncs, les comparses que, evidentment, doncs, ja ens acabes de comentar aquestes mesures, perquè, evidentment, la gent el que vol és entrar a la plaça, saltar, fer la guerra i fer-ho bé, i, evidentment, però també molta gent pensa que potser també hi ha potser massa condensació d'entitats. Tu penses que s'ha excedit el nombre d'entitats? Bueno, Vilanova és una ciutat amb 70.000 habitants, i ara fèiem un estudi, no fa massa, que el 80% de la població, aproximadament, participa en algun dels actes del Carnaval. Vull dir, el Carnaval de Vilanova és molt més, doncs, que les comparses. El Carnaval de Vilanova, ara ho estava mirant abans de, justament d'entrar, aproximadament té uns 200 actes, des dels que estan organitzats des de la FAC i els organitzats per les diferents entitats. O sigui, hi ha moltíssims actes del Carnaval i tothom de la ciutat, doncs, hi vol participar. Com a un dels actes centrals, que seria la comparsa, ens trobem que cada vegada hi ha més participants. I aquests participants, doncs, són, doncs, de tota mena. Doncs, tenim des dels vilanovins de tota la vida, doncs, que van a les entitats més clàssiques, que d'allà també han sortit altres entitats, com gent nouvinguda o gent que mai havia participat en el Carnaval, doncs, que ara, amb alguna entitat nova que s'ha anat creant, doncs, cobreixen, doncs, les seves necessitats o la manera de veure que tenen ells el Carnaval. I gent que ve de fora, no, participar? Bueno, normalment són convidats de les mateixes entitats, que sempre tens algun amic que ve de fora, però majoritàriament el que contemplem és la gent de Vilanova, que som els que participem i els que vivim més, doncs, el dia de la comparsa, no? Enguany també, ja deixant les comparses, que és potser el punt emblemàtic, respectant tots els altres actes que feu al Carnaval, hi ha també una novetat important. El Ball de Mantons, que és un dels temes també més, podríem dir, bonics del Carnaval, heu fet un canvi també, no? Bé, més que res, hem sumat. O sigui, el Ball de Mantons, ja fa molts anys, doncs, que moltes entitats estan fent un esforç molt important perquè aquest Ball de Mantons no es perdi, i ens trobàvem, doncs, que havia menguat d'alguna manera la participació o el format de Ball de Mantons. Tant és així, doncs, que des de la federació hem contemplat la idea, doncs, de muntar un Ball de Mantons clàssic, com es feia abans, un Ball de Mantons amb dues orquestes, una d'elles clàssica, també, que havia vingut en els Balls de Mantons de antics, i que, d'alguna manera, doncs, posem uns còdics per poder-hi accedir, en aquests Balls de Mantons. O sigui, els homes tenim que anar amb americana o trajo, i les dones, doncs, imprescindible, doncs, que portin els mantons que tenen a l'armari ben amagadets, que justament, o molts cops, no són els que es porta el dia de la comparsa, sinó són aquells tresors que passen de generacions en generacions i que per al Ball de Mantons es poden lluir, no? Però en Ball de Mantons de tarda, a més, és possible. Primer fem el de nit. El clàssic. El clàssic, que és per tothom, obert a tothom i de més, amb una entrada, doncs, de 20 euros. Si algú vol venir també, doncs, en el sopar val 50 euros. Tot això es anirà informant mitjançant les xarxes i tot plegat. I després, doncs, hem cregut convenient que hi havia una gent que van ser els que van crear aquest Ball de Mantons, els que el van viure de veritat durant èpoques que el Carnaval estava com a mal vist de cara a l'Estat, i que hi va haver-hi molta gent que s'hi jugava inclús el físic per participar, doncs, en el Carnaval, i en homenatge amb tota aquesta gent fem un Ball de Mantons gratuït a la tarda per tota aquesta gent de més avançada edat, per tal que hi puguin anar. Aquest, en aquest cas, és gratuït i està apuntat des de la federació, conjuntament, doncs, amb dues entitats que també estan dins de la federació, com són l'Agrupació de Balls Populars i la Unió Vilanovina, no? Com ha d'enguanyar el tema dels cartells? El cartell, doncs, bueno, doncs, molt bé. Aviam, la veritat és que és un tema que s'ha consolidat. Hem tingut potser 10 participants menys que l'any passat. El nivell ha estat molt bo. Estem molt contents del cartell guanyador, que és l'Ari Buscà, que justament, doncs, li dona un toc en aquest Carnaval, d'alguna manera, del que vulguem, del que volem nosaltres, que és recuperar o que tots els actes tinguin la seva importància, i l'Ari Buscà, d'alguna manera, doncs, ho ha definit perfectament a nivell gràfic, doncs, amb aquest cartell, amb molt de color, molt vuitantero, podríem dir, però amb un toc molt actual, mitjançant, doncs, tots aquests tatuatges que porta, doncs, el Carnestoltes que està en el cartell a l'esquena, no?
Recordem, doncs, que estem parlant amb Didac Santos, president de la FAC, de la Federació d'Associacions del Carnaval de Vilanova i la Geltrú, sobre aquest Carnaval 2024 que estem presentant i comentant com fem, si no cada any, quasi cada any, des de Terramar Televisió, des d'aquesta Via Augusta. També un dels temes capdals era l'Arribo, que també doncs, algunes vegades ha tingut els seus punts crítics, no? Sí. Com tenim l'Arribo? Bueno, l'Arribo continuem en la línia de l'any passat, que ens va funcionar molt bé. L'Arribo, doncs, té el seu seguici normal, té el seu sermó normal i posteriorment doncs, la seva rua i acaba doncs, amb dos balls, com van començar l'any passat, un ball per als joves i un ball per als no tan joves, així ho nomenem. D'alguna manera doncs, els joves doncs, de la ciutat podran gaudir d'una doncs, festa amb DJs i de més a la plaça de Vila i després doncs, també portem una orquestra clàssica que havia participat en molts carnavals de la nostra ciutat que la tenim a la plaça de les Neus i en allà doncs, els no tan joves doncs, podrem gaudir d'un ball amb orquestra, amb l'espectacle que suposa doncs, portar una orquestra. No? Mira, que està a la presidència del Carnaval, molta gent diu que deu ser complicat poder coordinar i poder complaure i poder doncs, coordinar tot aquest tema. Com ho feu, això? Bueno, tenim un gran equip, som 11 persones que estem al capdavant doncs, de la federació. Cadascú se n'ocupa d'unes qüestions. Lògicament, com a president, doncs, es recau una responsabilitat perquè al final ets la cara visible de tot plegat i home, no és fàcil doncs, fer la coordinació de tot això. I a més, també suposant i dient que tenim un carnaval que a nivell històric, aquest any, a nivell històric serà el carnaval amb més pressupost que hem tingut mai i possiblement el carnaval amb més pressupost que té tot l'estat català. I on surten els monis? Els monis doncs, surten doncs, d'intentar fer les coses bé. O sigui, per una part, hi ha una part molt important doncs, que la porta l'Ajuntament de Vilanova. O sigui, tots els ciutadans de Vilanova col·laboren de manera directa amb els seus impostos doncs, en aquesta subvenció. Després hi ha una part doncs, que mai havíem tingut, que rebem per part de la Diputació de Barcelona i per part de la Generalitat, el Departament de Cultura, també ens recolzen en aquest sentit. I després, doncs, les empreses de la ciutat, que sense ells doncs, seria molt difícil poder tenir un carnaval com cal. O sigui, tenim l'aportació d'unes 120-130 empreses de la ciutat que, d'alguna manera, amb més o menys aportació econòmica, doncs, també ajuden a tenir un carnaval com el que ens mereixem. No? I heu convidat amb els desitges o no perquè vinguin? De fet, a Sitges ens han convidat a nosaltres amb uns debats que tinc moltes ganes d'anar-hi, que vam estar-hi parlant fa poc. Bueno, la rivalitat de Sitges ja sabem com va des de fa molt de temps. Nosaltres tenim clar que el nostre carnaval és molt millor que el seu, però també tenim clar que el seu carnaval també és molt espectacular. O sigui que... No tens res a veure un carnaval a l'altre. Res. Poques confluències. Algú hi ha, sí, però no... No té res a veure, a més sempre fem aquesta broma, Vull dir que per la gent de Sitges el seu carnaval serà millor, per nosaltres el nostre carnaval doncs, és millor. Al final el que és necessari és que Catalunya continuï tinguent aquests carnavals, gràcies, perquè és la manera doncs, de que la gent té durant uns dies d'evadir-se, no? I de mostrar-se de la manera que és. Vilanova té un carnaval satíric, Sitges té un carnaval més de lluentons, de lluir-se i de més, i cadascú doncs, a la seva manera ho fa de la millor manera possible. No? Seguríssim, era una pregunta que aquestes fàcils, sempre tirem a l'aire i com vinguin dos de Sitges també els diferents. Exacte. No? Escolta'm, Didac, també volem... Em sembla que el caramel és possible que arribi als 50 anys aquest any? Aquest any arriba en els 50 anys. És el carnaval infantil, eh? Exacte. L'any passat es va inaugurar el nou caramel, va ser un èxit, el van canviar d'emplaçament per l'aforament que necessita per la gran convocatòria que té a nivell dels més petits de la ciutat, ho van fer aquí a la plaça 1 d'octubre i realment va ser genial. És un format que es portava ja uns anys doncs, intentar-se canviar i realment doncs, la posada en escena és espectacular i jo crec que tenim caramel per 50 anys més. No? No, és important perquè són la canelleta, doncs, més, sí, a part de les comparses, evidentment. Altres temes, un tema dels que ha tingut molta ressò i que és un tema, no direm nou, però que no va arribar no fa gaires anys, és el tema de les competències musicals. Uh-huh. Això que feu de portar una banda d'aquí, Vilanova, i una convidada. Sí. Es fa aquest any? Sí, igual. O sigui, això és un acte més... Un tema que ha tingut molta rellevància. Més que consolidat, és un tema totalment necessari, és el que parlàvem. O sigui, nosaltres, des de la federació, el que sí que hem d'intentar és que els actes que porten tants anys els actes històrics del Carnaval doncs no es perdin i si podem doncs millorar-los, doncs aportant més pressupost, aportant més ressò, aportant més màrqueting, aportant tot perquè no es perdin doncs, tots aquests actes que a més en molts casos doncs, es perden per un tema generacional, perquè estan ubicats cap a un tipus de públic que realment doncs no, o sigui,
es van fent grans i ja no participen, i llavors la gent, les noves generacions, doncs moltes vegades costa doncs que vinguin. És aquí el cas, no?, que parlàvem del Ball de Mantons, doncs intentem donar un Ball de Mantons més actual, però sense perdre mai l'essència que tenia un Ball de Mantons, no? En quin acte participes tu? O tots els dies estàs treballant aquests dies? Bueno, tots els dies, o sigui, compte que... Sobre de tot? Sobre de tot, totalment. O sigui, compte que el Carnaval de Vilanova, una de les nostres prioritats, entre altres coses, doncs és, a part del que seria la programació, és el tema de la seguretat. No? O sigui, nosaltres fem un tema molt important, un treball molt important, doncs, amb diferents persones, amb diferents tècnics de l'Ajuntament, per tal de que sigui un carnaval segur, i així ens ho vam aconseguir l'any passat, que pràcticament no van haver-hi incidències, i volem anar totalment en aquesta línia. O sigui, que a part de la gresca i de més, és important que tots aquests actes del carrer, on hi participa tantíssima gent, doncs la gent se senti segura i bueno, tinguem... Un dels temes que portava per preguntar-te ja en la recta final, el tema de la seguretat. Ja m'estic que l'any passat va anar la cosa prou bé, i aquest any ho té ben agafat, no? Sí, què és el que més us preocupa a nivell de seguretat? Bueno, estem en una societat que el que és la festa, la juerga, no? el que podríem dir moltes vegades, doncs, va molt lligat a el que és la beguda, la borratxera i de més. I nosaltres creiem que el carnaval va molt més enllà que tot això. La gent té que entendre que, a part d'anar-s'ho a passar bé, tenen que viure a l'acte com a tal i l'han de respectar com a tal. És per això, doncs, que molts cops, doncs, tenim que, per exemple, una de les mesures que vam fer l'any passat, no? Doncs vam fer que els balls, en comptes d'acabar-se a les 4 del matí, s'acabessin doncs a les 3, perquè creiem que a partir de les 3 del matí doncs segurament podríem tenir un punt d'inseguretat doncs, a la ciutat. A part, doncs, demanem doncs, que tota la zona del centre on es fan o les zones on es fan tots aquests actes i demés, doncs tinguin força llum, on la gent se senti segura i demés, on hi hagin els punts liles que tenen que haver-hi, on hi hagi un servei sanitari en cadascun dels actes per si passa qualsevol tipus d'incidència, on hi hagi un control per part d'empreses de seguretat privada per tal doncs, que si hi ha algun tipus d'incident doncs, es pugui avisar doncs, a la policia, i tot això es coordina amb les empreses privades, des de la FAC, amb les empreses privades i amb la policia, tant sigui la local com Mossos d'Esquadra, que fan una feina molt bona durant aquests dies. Doncs serà un carnaval segur i esperem que el temps acompanyi, perquè tant de temps que no plou, fixa't que els dies que fan coses importants, com avui nosaltres aquí, a part de ploure, i que el carnaval respecti aquests dies, ja que portem tant de temps sense ploure, que aguanti una mica, no? Esperem. O que plogui abans. Esperem que sí, esperem que sí, perquè no tenim plans bé, per segons què. Seguríssim. Ja per acabar, demanaria que ens fessis una cronologia ràpida, sintetitzada, del Carnaval de Vilanova, Didac. Bueno, el Carnaval de Vilanova són aproximadament 200 actes muntats des de la federació i des de les diferents entitats, i tenim més de 150 hores de festa doncs, durant una setmana. I això s'ha de viure, això s'ha de viure. La gent doncs, en algun moment del carnaval té que poder participar en algun dels actes, i aquesta és la nostra feina des de la federació. No? Una federació que tu encapçales, portes 2 o 3 anys? Quants? És el segon carnaval. El segon carnaval, eh? I quants te'n queden? En teoria, 3. Ai, 1. O sigui, serien 3, me'n quedaria 1, en teoria. Sí, que bueno, 4 anys, no? 3 anys. 3 anys. 3 carnavals. I quanta gent esteu dintre de la FAC? M'has dit 11 persones. 11 persones. 11 persones. 11 persones de diferents entitats, i cadascun amb la seva manera de pensar i una visió diferent del carnaval, no? L'important és que aquí amb el carnaval no hi ha política que valgui. I vull dir que d'estar tan polititzat aquí és molt important, això, no? De moment intentem doncs, que la política quedi fora, i bueno, hi ha persones en cadascú amb el seu criteri, que a vegades no sé si és millor la política o les persones. Algun acte més que vulguis destacar, alguna cosa, Didac? No, així en general, bueno, estem molt contents doncs, que l'any passat per primer cop es van fer els coros infantils. Els coros, no sé si ho sabeu, però es feien normalment els dilluns, els coros es feien des de les entitats per gent adulta i de més, i l'any passat, mitjançant una proposta d'un particular, doncs es van començar a fer els coros infantils, que es va fer sols el dimecres anterior a l'arribo, es va fer. Aquest any, degut a l'èxit que té i degut a les escoles que es volen vincular, ho tenim que fer durant 2 matins, el 7 i el 8 doncs de febrer es faran a la plaça de les Neus, i tot això per nosaltres doncs, és un orgull, doncs, perquè això ens assegura cantera carnavalera i ens assegura tenir carnaval per molts anys. Jo crec que des de petit ja les famílies de Vilanova fan que els petits mamin el Carnaval de Vilanova, no? És que és necessari. Possiblement un dels primers regals a la meva filla, el primer regal que li van fer quan va néixer, doncs li van regalar un mantó. Bueno, en aquest cas li van regalar 3, o sigui, els diferents amics anaven portant mantons.
s'ha de viure així. Vull dir, Vilanova sense carnaval no seria Vilanova. És la festa gran de Vilanova, per excel·lència, respectant totes les demés. Però, respectant la festa major, respectant Sant Antoni, la festa d'hivern i demés, però sí que crec que la, com a mínim la més participativa, la més plural i la que està pensada perquè tothom hi pugui participar és el carnaval de Vilanova. Doncs visca el carnaval de Vilanova. Didac, gràcies per acompanyar-nos, que tot vagi molt bé, que la seguretat vagi bé, que la gent disfruti molt, que el temps acompanyi i que puguem fer un resum després d'un gran carnaval 2024 de Vilanova i la Geltrú. Doncs, moltíssimes gràcies a vosaltres. Vols convidar a tothom que vingui? Home, i tant, Catalunya. I tant, espero que vingui tothom, sobretot doncs, a aquesta gent que mai ha viscut doncs, el carnaval de Vilanova, segurament que si llegeix el nostre programa, tant per les xarxes socials com en paper i de més, doncs trobarà algun moment molt divertit per poder viure i compartir amb tots els vilanovins i vilanovines. Didac Santos, president de la FAC, de la president de la Federació d'Associacions de Carnaval de Vilanova i la Geltrú, des del Club Nàutic Vilanova, on estem fent aquest seguit d'entrevistes del Via Augusta des d'aquí, des de la capital del Garraf. Gràcies i continuem.